Un sospir del vent desperta la curiositat d'un vell llaurador concentrat en lliurar de verdurs les seues oliveres. Aquesta ràfega li porta records que el temps no ha sigut capaç d'esborrar. Els ulls de l'ancià s'humitegen reflectint una vitalitat oblidada. I ho recorda tot. Era l'any 1276 i ell desfilava al costat del seu capità. Donaria 1000 voltes la vida pel seu capità. Una nova ventada el retorna al present, però els seus pensaments volen delectar-se en els records. Una manta enrotllada a l'esquena, una corbella i una forca són les seues armes. Però no és un llaurador més. Es va guanyar l'admiració de tots els llauradors lluitant amb una ferocitat i un coratge dignes del més alt capità dels exèrcits. Però ara, la destrucció s'obri pas a través del mar. Els temps de pau resten en l'oblit. La guerra ho engoleix tot. Un malson l'ha fet abandonar els seus més valents, agosarats i honorables companys. El malson sempre acaba amb la mateixa imatge, la silueta d'una muntanya. Sempre la mateixa muntanya. Cada nit, la mateixa muntanya. De seguida, una sensació de dolor li envaeix el pit i els rostres de la seva dona, el seu fill i son pare cauen en l'interior d'una cova. Cauen en l'oblit per sempre. El dolor es torna insuportable. La impotència l'esglaia. Aleshores, es desperta suat, tremolant, i als seus ulls es pot veure la por. Però esta última nit ha sigut diferent. Ha esbrinat de quina muntanya es tracta. Mariola. Durant generacions, eixa faula ha format part, en secret, de la seva família. Com una profecia. Era un vaticini que ell havia de complir. Ell era l'elegit. I l'elegit hauria d'unir els pobles i assumir el comandament d'una lluita cap a la victòria. Però no volia arriscar la vida dels masovers de l'hivern, els seus germans d'armes. Aquesta era la seva missió. Va guardar al sarró els records que sempre portava amb ell. Records de la seva dona, del seu fill i de son pare. I silenciós i prudent va eixir en busca de la gruta. La carrera havia començat amb el temps en contra. Mentre cobria les llegües fins a la muntanya, ell rememorava cada paraula de la profecia. Una princesa d'encegadora bellesa, protegida per una bèstia salvatge, complix i el poder de la fera victoriosa decidirà anomenar-te el seu rei. Complix i no hi haurà enemic que no derrotes amb la bèstia al teu costat. Complix amb la profecia. Seràs l'elegit. Mariola i la seva fera ens esperen. Cansat, va arribar a la vessant de la muntanya. Ja estava al sender tal i com ho havia vist als seus somnis. Havia encertat. De sobte, els seus peus es van quedar sense sol on recolzar-se i el seu cos va caure cap a l'abisme. Va tancar els ulls i es va deixar anar. M'has trobat. Ha arribat l'hora que complisques amb el teu deure. Troba on la neu és eterna i tira el fruit de la primavera, la fertilitat de la naturalesa, la bellesa que t'amarà per sempre. Tira el fruit de la tardor, la saviesa dels teus avantpassats, aquell que t'ho ha donat tot. Tira el fruit de l'estiu, la sang de la teua sang, l'esdevindre de la teua descendència. Tira el fruit de l'hivern, la força que hi ha en tu, protector del teu poble. Complix i t'entregaré tot el meu poder, el meu fidel guardià, i els venceràs a tots. Eres l'elegit. Ella li havia parlat. Mariola existia.
va obrir els ulls. Es notava increïblement recuperat. Es va alçar i es va trobar de cara amb la bèstia. L'enorme monstre estava allí, mirant-lo fixament. La seva mà va anar inconscientment al xicotet sarró de cuiro i va traure unes fulles d'om i de llorer que son pare li havia regalat. La flor d'un ametler de la seva dona i unes messes de blat que el seu fill li va oferir abans de partir cap a la guerra. L'exèrcit esperava. De sobte, un col de vent va dissoldre la boira i va mostrar dues siluetes damunt d'una lloma de roques. El monumental llop, de dimensions colossals, que imposava la seva figura davant dels estupefactes homes, i el seu capità, que cridava des de la lloma. Subjectava armes noves. La seva presència era majestuosa. I tots, reiterant el vot de lleialtat, van cridar: «Visca el capità!» El llop va llançar un únic dol amb una força esgarrifadora i tots els llops en 60 llegües el van escoltar. La profecia es va complir. D'allò que la terra dona a través de la família, naix el poder més fort que mai podrà tindre un home d'honor per a lluitar contra qualsevol enemic que gose posar en perill la seva vida.